Ja està bé, senyoreta, gràcies. Senyor president, estem a punt per fer un assaig del discurs. Li faria res acostar-se una mica més la foto familiar, sisplau? Molt bé, l'altre també, sisplau. Així. Quan vulgui, senyor president. Ciutadans, m'adreço a vosaltres en aquests greus moments per complir amb el trist deure d'informar-vos que d'aquí 3 minuts... Em permet un moment, senyor president? Com a assessor d'imatge, crec que el to d'aquest discurs no és el més adequat. Aquestes expressions com ara greus moments i trist deure les hauríem de suprimir. Ens queden massa negatives, senyor president. Però escolti, Morgan, haig d'informar al país que d'aquí 3 minuts serem víctimes d'un atac nuclear i vostè ho troba massa negatiu. Però és que no és el contingut, senyor president. A mi el contingut, miri, és la forma, senyor president. Hem de cuidar la imatge al màxim. Pensi que un holocaust nuclear pot ser molt perjudicial de cara a les properes eleccions. Oi que sí? Home, sí. Doncs no ens enganyem, hem de cuidar-la, la imatge. Hem de donar una imatge acollidora. Miri, jo ho veig així. El descobrim a vostè en el seu despatx, contemplant la foto familiar i acariciant tranquil·lament el gosset. Morgan, que no ho sap, que no en tinc de gos. Un moment, el gos! Vostè contempla la foto i acaricia el gos. I aleshores alça el cap com si se n'adonés en aquell moment que l'estan descobrint per la tele. I somriu a càmera i diu: Ei, hola, Li sembla bé? Provem-ho. Escolti'm una cosa, Morgan. Els hi hagi dit a aquesta gent que ens n'anem a Camp Pistraus i vostè vol que comenci dient: Ei, hola! No li sembla bé, senyor president? No. Per què no començo tant per tant dient: Hola, nois, us haig d'explicar una cosa que n'hi ha per morir-se. M'agrada molt, senyor president. M'agrada molt! Morgan, per favor, que ho deia de broma! Però és que és una cosa així el que hem de trobar. Ara ens convé, per exemple, miri, podria dir, a veure què li sembla. Ei, hola, perdoneu que interrompi així la vostra vetllada familiar. Ja sé que teniu molts problemes al cap, que si els estudis de la canalla, que si aquella porta que grinyola i tot això, però he pensat que us agradaria saber que d'aquí 3 minuts vindrà... Què 3 minuts, Morgan? 2 minuts. 2 minuts ens queden. Vinga, per favor. Ho provem així, sisplau. Molt bé. Des de dalt. Ei, hola! No anem, senyor president, permeti'm. És que la imatge que donem no és prou acollidora, senyor president. He pensat que es podria posar això. Què li sembla, senyor president? Morgan, vol dir que no en fem un gra massa? Posi-s'ho, senyor president, de veritat, cregui'm. Donarem una imatge molt més real de que l'hem sorprès a la seva intimitat. Serà una imatge molt familiar, senyor president. Li queda perfecte, senyor president. Serà una bomba, això. Vaja, ja m'entenc. Provem-ho. Mare de Déu. Ei, hola! No, se'l veu nerviós, senyor president, se'l veu nerviós. I ara ens convé donar una sensació de tranquil·litat, precisament. Morgan, que només ens queda 1 minut, per favor. Faci el favor d'enllestir-ho d'una vegada. Quin caràcter, senyor president. Fem-ho sense nervis, no? Vull dir que tampoc és la fi del món. Vaja, sí que és la fi del món, però això no vol dir que fem la feina mal feta. Miri, he pensat que podria encendre una pipa. Que no ho sap, que no fumo un pipa, jo. Però és que fumant pipa dona una sensació de tranquil·litat. I ara ens convé molt, la gent li agradarà veure'l tranquil. Miri, he preparat aquests apunts pel discurs, perquè si els pogués incloure dins del discurs ens quedaria més simpàtic. Recordeu que us havia dit que era impossible un atac nuclear al nostre país? Ho recordeu? Doncs, sorpresa. Però com vol que digui una bestiesa com aquesta? Segueixi, que anem molt bé. Això d'avui em recorda aquella anècdota que s'explica del nostre escriptor, però que s'ha tornat boig. De debò, vol que faci broma en un moment com aquest? Però pensi que potser és l'última vegada que ens adrecem a l'electorat. No ens ho podem pas permetre. Quedar avorrit, senyor president. D'acord, ja no hi ha temps per fer canvis. Vinga, fem votar com diu vostè. Així va, senyor president. Des de dalt, gravem. 5 i acció. Recordi. Morgan! Ei, hola!